traficants, canviar llibres per roses, de tant en tant. Era Barcelona, com, mig primavera, no floreix per tothom, com, s'espera. Hola, jo us vull recomanar L'amor fora de mapa, de l'escriptor sabadellenc Roc Casagran. És un llibre que toca molts temes d'actualitat, com poden ser les relacions d'amistat, de parella, el sentit de la vida de cadascú, temes així més d'activisme social. A més, està escrit d'una manera molt poètica i a dins de cada capítol hi trobareu poemes que més tard la Mireia Vives i el Borja Penalba van convertir en cançons, així que podeu llegir la novel·la mentre escolteu la banda sonora. Bon Sant Jordi a tothom! Hola, em dic Hugo Quintana, de segon d'ESO B, i us vull recomanar aquest llibre que es diu La violència i la no violència, que és de Brique Lavé i de l'editorial Cruïlla, i parla de situacions de la violència i us recomano per evitar fer-la servir. Hola, soc l'Eduard Rubio, soc el cap d'estudis de l'Institut Escola Virolet i jo us volia recomanar un llibre que m'agrada molt, sobretot pels nens petits, però al final jo penso que és un llibre que pot quadrar molt amb totes les edats, perquè en el fons tots tenim monstres. Aquest llibre es diu Jo mataré monstres per tu, de Santi Balmes, i m'agrada molt perquè és la història d'una nena petita que té pors, no? I al final, no us faré massa spoiler, però la idea és de com coneix el seu propi monstre i de com aconsegueix fer les paus amb aquestes pors que té ella, i és un llibre molt, molt, molt bonic i té unes il·lustracions que són increïbles. Hola, jo sóc la Maia, sóc de primer A i recomano aquest llibre que es diu Guia feminista i tracta sobre diversos temes relacionats amb el feminisme, diverses com branques. I el recomano perquè crec que ens pot ajudar a crear una societat molt més igualitària. Hola, soc Miquel Gómez, professor de música de l'ESO a l'Institut Escola Virolet, i per a Sant Jordi m'agradaria recomanar-vos el llibre El niño que no fui, de Daniel Valero, que tracta sobre les identitats LGTBI en l'adolescència, tots els problemes que hem patit al llarg de l'adolescència que això ens ha afectat com a adults i, en resum, d'aquella persona que s'esperava de mi però no vaig ser per el fet de ser una persona LGTBI. Espero que us agrade. Adeu! Hola Virulets, soc la Mònica Santos d'Educació Física. A mi m'agrada molt la novel·la negra i en especial l'autora Dolores Redondo. La seva trilogia del Baztán és una de les meves favorites. El guardián invisible, Legado en los huesos i aquest últim, La ofrenda a la tormenta. Parlen de la cultura i les tradicions i algun cas d'investigació a Navarra i és molt interessant, us la recomano. Hola, soc el Daniel Arroyo de tercer B i el llibre que recomano és el llibre Els futbolíssims perquè parla del futbol i és una lectura molt entretinguda i divertida de fer. La meva recomanació per aquest Sant Jordi és la novel·la Les tres herides de la Paloma Sánchez Garnica. És una bonica història i dura, una molt dura història d'uns personatges que s'emmarca a l'inici caòtic de la Guerra Civil. I la seva vida, que era una vida dura, però feliç i amb projectes i amb tota una vida per endavant, d'un matrimoni, doncs queda troncada per això, per lo que suposa tota una guerra, no? I es veu molt bé això, les idees tant dels falangistes com los rojos, diguéssim, i es veu molt bé això, la manera de pensar d'uns i dels altres, però això queda tot en un segon pla perquè el que emociona en aquesta novel·la és la història dels seus personatges, no? I són persones entranyables que te'ls acabes fent teus, que empatitzes amb ells i t'acaben emocionant. I us volia recomanar un llibre que es diu Contes per telèfon, de Gianni Rodari. És un llibre que recomano per nens a partir de segon de primària, però ja fins més endavant. Són contes curts i contes una mica estrambòtics, que no són els típics contes que us esperaríeu. Es diuen Contes per telèfon perquè te'l llegeixes en 2 minuts.
I ja està, espero que us agradi molt. Hola, soc Guai, de segon d'ESO A, i recomano Oliver Twist, de Charles Dickens. Aquest llibre és una adaptació de Pablo Antonio Pascual, i el llibre tracta sobre Oliver i com violen els seus drets sent un nen i com el feien abans. Jo recomano aquest llibre perquè és entretingut i ensenya que els nens també tenim drets. Hola, soc Montserrat Capdevila, professora de Llengua Catalana i Literatura de secundària, i vull compartir amb vosaltres una lectura que m'ha deixat una profunda empremta. Es tracta del llibre Somriures de Bombai, de Jaume Sanllorente. Aquesta obra relata l'experiència d'en Jaume, un jove periodista econòmic que decideix fer un viatge a l'Índia. El que comença com una escapada turística es converteix en una transformació personal profunda. En Jaume descobreix la crua realitat de la pobresa i la desigualtat als afores de Bombai. La seva visita a un petit orfenat a punt de tancar a les portes canvia el curs de la seva vida i el de molts altres. El llibre ens convida a reflexionar sobre la nostra pròpia existència i ens recorda que la felicitat es troba en la generositat i en el servei als altres. La història d'en Jaume és un exemple de valentia, amor i esperança. Ens ensenya que, malgrat les adversitats, podem canviar el món. Així que, si busqueu una lectura inspiradora, us recomano Somriures de Bombai, un viatge que ens recorda que cada somriure pot canviar destins. Hola, soc Mario Gonzalo, soc de tercer de l'ESO A i avui vinc a recomanar aquest llibre de Messi de Guillem Balaguer. Aquest llibre explica la biografia de Lionel Messi, els sacrificis que ha tingut que fer i si t'agrada el futbol, aquest és un molt bon llibre. Volia recomanar ara una col·lecció de llibres que són increïbles, que a mi m'enganxaven molt quan feia 5è, 6è de primària, jo crec que és per un cicle superior, i és una saga de llibres que fan molta por. Hi ha molts llibres, són els llibres Pesadilles, o Pànic en català, que són del R.L. Stein, i res, enganxen moltíssim. Ja veureu que si agafeu un llibre no podreu parar. Hola, soc Cristina de l'Institut Escola Virulet i avui us vull recomanar un superllibre, el Atlas del Mundo. Està il·lustrat i escrit per l'Alexandra Misielinska i el Daniel Misielinski i és un fantàstic recurs per viatjar d'una forma molt econòmica per molts països del nostre planeta. I les seves il·lustracions són molt detallades, estan molt ben escollides i ens parlen de la cultura, dels trets culturals de diferents llocs del món. El que més m'agrada a mi és que ens parla tant d'animals, com de menjars, com d'edificis i monuments per anar, i d'una manera molt, molt, molt divertida, molt amena, perquè és com molt immersiva, és una estona molt, molt xula, perquè no hi ha molta lletra i el que explica és molt interessant. Per tant, us ho recomano per viatjar pel món. Feliç Sant Jordi! Que avui pels carrers de Barcelona he vist maldestres traficants canviar llibres per roses de tant